Fa un any que Barcelona està assetjada. Les provisions s'estan acabant. Cada dia perdem més forces. I no sabem fins quan podrem resistir. L'enemic no tindrà pietat. Però nosaltres no ens rendirem. L'assalt final és inevitable. Atureu-vos, ara! Fusells a terra! Ara! Seu sobre les armes! Quart de volta a la dreta! Ara! Avantarat, ocupeu el vostre lloc! Cavaler! Descanseu! Ara! Bon dia i moltes... El córner, podeu aproximar-vos una mica, no passa res. Mentre no trepitgeu a la tropa no passa res. Ho dic perquè la megafonia falla i tinc bona veu, però no sé si em sentireu tots. Bon dia, gràcies a tots els que esteu aquí en aquest acte en commemoració de la victòria en la batalla de Montjuïc del 26 de gener de 1641. Dia que també s'ha transformat en el dia de record del soldat català. És un acte organitzat per les associacions de recreació històrica per honorar aquesta victòria i aquests combatents. Les associacions de recreació històrica us donem la benvinguda. Som el regiment pirinenc número 1 que es va recrear, que és una recreació del regiment aixecat a l'any 1936. Gràcies. El regiment, perdoneu, l'Associació Miquelets de Catalunya, amb la recreació del regiment de fusellers de muntanya de 1705, Joan Vila i Ferrer. Les armes! Gràcies. Descanseu sobre les armes. L'associació també presenta avui com a novetat, a més en un dia tan senyalat, perquè són els que van combatre a la muntanya de Montjuïc, la recreació del Terç de la Generalitat de 1640. Gràcies. L'associació també té dins del seu grup de recreació, també recrea ciutadans del 1705-1714.
no combatents, sinó ciutadans de Catalunya. L'organitzadora de l'acte, l'Associació de Recreació Històrica La Coronela de Barcelona, milícia urbana del 1705-1714. Gràcies. I per últim, l'Associació de Banderes Uniformes Militars, que és el dipositari que portarà el llibre de les Constitucions de 1706, l'últim recull de Constitucions de Catalunya. Com a associació també volem agrair la participació de la Societat d'Estudis Militars. Gràcies. Només dir-vos que abans d'acabar l'acte, el públic assistent podreu recollir una mica de llaurer i qui vulgui deixar-lo al costat de les Constitucions de Catalunya com a símbol de la seva continuació en la lluita dels nostres avantpassats. L'any 1640, se'm sent? Sí. L'any 1640, Felip IV de Castella està en perpètua guerra amb els països del nord d'Europa. És la guerra dels 30 anys. Són les dites guerres de religió, també. Felip IV necessita homes i diners per fer la guerra i exigeix que Catalunya hi contribueixi. Però les Corts catalanes s'hi neguen. Les constitucions catalanes que Felip IV de Castella va jurar obeir i fer obeir no ens obliguen com a catalans. Les Corts catalanes es neguen repetidament a acatar les ordres de la Unió de Armes, un invent del comte duc d'Olivares per fer contribuir a tots els territoris de la monarquia hispànica en les guerres d'expansió de Castella. Les Corts catalanes es neguen invocant el dret constitucional del segle XI al prínceps Nanke, que ho impedeix. Aquest dret constitucional diu que tots els catalans estem obligats a defensar la terra en cas d'invasió, sempre que el comte de Barcelona estigui present i no tenen l'obligació d'anar a guerres a fora del Principat. És a dir, per aquest dret de les constitucions catalanes estan obligats a estar armats, saber fer ús de les armes, però només per defensar Catalunya o el seu comte de Barcelona.